L'horta és natura. Llibertat, és verd, és... Sentir-te energia, és energia. És energia, és força, és, no sé, és tot això. Per mi és això l'horta. I amor. L'horta és que no és sols un producte, és viure en comunitat perquè estàs en el contacte amb el llaurador del costat, amb la família del poble que ve, que te coneixen i es fa una pinya i moltes vegades a tornalloms. És una cultura que era l'ancestral, que s'ha perdut i així es manté. En l'horta es manté aquesta cultura i jo, des que estic en l'horta, el que estic veient és que val la pena viure i te dones compte d'on venim. I les arrels són això. Cooperativisme, terra, menjar bé, viure connectat amb els animals, el sol, l'aire, és vida. La huerta aporta dos cosas fundamentales, que es una, la capacidad de alimentar a una gran población de gente sin que la verdura tenga que viajar muchísimos kilómetros. Valencia es huerta, Valencia fue creada gracias a los agricultores que trabajaban la huerta, por eso se desarrolló y por eso ahora Valencia tiene la capacidad que tiene. Y esa es la gran fortaleza de la ciudad, en que en un momento de crisis pueda alimentarse sin tener que depender que venga un cargamento de verdura o de fruta de la otra parte del mundo, porque vemos que eso, con la globalización que hay y con lo que ha ocurrido ahora, es peligroso. Si esto llega a durar, en vez de mes y medio, dura en otras ciudades como Madrid, Barcelona, 5 o 6 meses, esas ciudades estarían desabastecidas de alimentos. Cuando empezaron todas las medidas de confinamiento y empezó la pandemia, tenía una dualidad, que era trabajo en el campo, con lo que aquí prácticamente no te das cuenta de lo que está ocurriendo, pero luego vuelves a la ciudad y cuando repartías y estabas con los clientes en la ciudad, los primeros días era de una cierta ansiedad ante todo el aluvión de información, cómo estaba toda la gente de tu alrededor, la incertidumbre de una situación nueva que además pues, restringe nuestras libertades más primarias. Una crema sense públic, en silenci. Passaven 10 minuts de la mitjanit i només els motors dels cotxes de bombers eren capaços de donar realisme a una crema de la falla municipal de València en la matinada d'un 17 de març. Inaudita. Els artífecs de l'obra estaven a la plaça per veure esfumar-se l'intens treball de mesos de taller a causa d'una pandèmia que assota el planeta. En 20 minuts, esta falla amb lema profètic era cendra. Només en peu el símbol de la resistència, la cara que evoca calma per recordar-nos que això també passarà. Sabiendo que puede llegar a matar, entonces la gente está muy preocupada y no sabemos qué es lo que va a pasar. Eso es lo que más preocupa a la gente, es no saber qué es lo que va a pasar en el futuro. Claro, nosaltres tenim por, claro que tenim por, perquè nosaltres tratem molta gent i no sabem qui pot estar enverinat o no. Entonces intentem agarrar les nostres precaucions, guants, mascaretes, desinfectants. Arribem a casa, llevem la roba, la fiquem en una safa, li tirem alcohol i acte seguit la llavem. Estem preocupats. Vale la pena porque es un trabajo que alguien tiene que hacerlo. Entonces, si yo soy agricultor por nacimiento, porque mis padres fueron agricultores y mis bisabuelos todo, yo no puedo ahora renegarme de ese trabajo porque ha llegado una enfermedad en un momento puntual. Es mi trabajo día a día y tengo que seguir haciendo porque hay gente que depende de mi trabajo, que están esperando recibir verdura fresca, frutas frescas y tengo que seguir mandando ese género para que lo puedan tener día a día. Quan va començar això, vam decidir continuar treballant perquè tenim clientes d'una edat molt avançada, no? I no podíem deixar-les sense servei. O sigui, jo i la meva companya se sentíem en l'obligació de portar un aliment fresc, de qualitat. Per tant, en cap moment se'ns va ocórrer baixar la persiana.
no te da tiempo ni siquiera a pensar mucho lo que estás haciendo, porque el nivel de estrés y ahora mismo el nivel de trabajo es muy grande. Sí que te sorprende que, a diferencia de lo que ocurría hasta solo hace un mes, la gente cuando le entregas la caja y te vas, te dice cuídate. Les mesures d'higiene que estem aplicant al mercat són totes les que estan dins del protocol, dins dels comerços, no? Igual que qualsevol gran superfície, igual que qualsevol tendeta de barri, tots estem aplicant les mateixes mesures. Utilitzem mascareta, anem amb guants, entre client i client netegem el mostrador amb alcohol one by one i lleixiu. Encara que portem guants, se desinfectem els guants entre client i client amb el gel d'alcohol. Tenim una higiene espectacular en la parada. Els principals canals de venda de llauradors i llauradores de l'Horta Valenciana els podem trobar a la tira de comptar de Mercat València, on la majoria de venedors de fruita i verdura dels mercats de districte i també d'algunes fruiteries van a comprar des de les 3-4 del matí. I la major part del producte fresc valencià va per aquest canal de venda. Nosaltres, els llauradors, tenim la nostra terra, plantem cada un els productes que tinga especialitzats o que en aquest moment aconsella la terra i venim així, ho recolectem diàriament i al l'endemà, de bon de matí, està venent-se i a les 9 del matí ho tenen a les tendes a acabar de collir, pràcticament. Siempre he dicho que lo que tiene Valencia no se puede encontrar en otra parte del mundo, porque teniendo en cuenta cómo está la situación ahora mismo, somos afortunados. Tenemos aquí la huerta que nos permite tener frutos directamente, la verdura directamente fresca del día, no tener que transportarlo de ningún sitio. Pero aquí lo tenemos fácil, porque el agricultor va al campo, del campo al mercado, del mercado al consumidor directamente. Podem oferir molta qualitat alimentària. Això no passa per càmeres, ho collim i al dia següent està en la ciutat. I això és vida. Quan tu menges un producte que està viu, te dona vida. No podem dependre d'altres països perquè ara altres països tenen els seus problemes i no van a poder ajudar-nos. Se tenim que autovaldre nosaltres mateixes. Llavors n'hi hauria que fer una cosa perquè estiguem tots units i puguem eixir d'això. Valencia tiene un potencial único, es una ciudad única en el mundo, con una climatología única en que se pueden hacer 4 o 5 cosechas al año, con unos kilómetros cuadrados de huerta que permiten abastecer y dar de comer a millones de personas. No estamos hablando de no solo la ciudad, sino que es la ciudad y todo el área metropolitana de Valencia, incluso muchísimo más. La huerta valenciana tiene una capacidad de producción muy grande, que eso asegura la capacidad de toda una ciudad y de millones de personas ante cualquier tipo de circunstancia como la que ha ocurrido ahora. Y claro, con la que está cayendo, ahora la gente lo valora muchísimo más que alguien tenga esa capacidad ahora mismo de recoger la verdura, de tratarla debidamente y aparte de llevarla a tu casa con la máxima frescura y la máxima calidad posible. Sí, ahora lo agradecen muchísimo más. Això és cavallons tan recte, això és denominació d'origen. Tenim molta cultura de professionalitat de l'horta i això no se té que perdre. I la gent jove com jo i altres persones, que n'hi ha mogolló, estem recuperant aquesta cultura i farem que no es perga, perquè és la nostra cultura. I renaixerà una nova horta perquè anem millorant-la. Però, bueno, la base és la base. I d'ahir, si s'eixim, anem mal. Anem mal. Aquesta pandèmia del Covid-19 dins del mercat ha suposat un abans i un després, perquè les relacions interpersonals que s'han generat també entre les venedores del mercat fa que ens sentim molt més una família, molt més una comunitat. Estem aprenent a col·laborar entre nosaltres i espero que siga el primer passet per a que arribi a evolucionar a treballar de forma més comunitària. Tenim una oportunitat per a generar un canvi i per a reforçar el teixit productiu en el nostre territori.
Sí que és cert que ara està eixint molt als mitjans de comunicació, que això està donant un impuls als xicotets productors i les xicotetes productores. Però és que una cosa que se'ns està oblidant constantment és que els xicotets i les xicotetes productores són les que produïm el 70% d'aliments en el món. Som nosaltres que alimentem el món, no les grans indústries. El llaurador som els que portem, com aquí que diu, el palo de sempre. Dona igual que vaig a la cosa bé que vaig a la cosa mal. El llaurador som una raça que caiguem i se tenim que tornar a alçar. Si te caus 10 vegades, te tens que alçar 11, perquè si no s'abandonaries. I el que és llaurador, ho porta a la sang i és amor que té a la terra.